El procés d'autodeterminació iniciat a Catalunya l'han de liderar els partits polítics. L'Assemblea Nacional Catalana només ha d'acompanyar el govern i vetllar perquè tot el procés arribi a bon port. Així s'expressava ahir al vespre la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana durant la seva visita a Calella. Forcadell va ser rebuda a l'Ajuntament de la ciutat per l'alcaldessa i alguns regidors del consistori. Carme Forcadell es mostrava als micròfons de Radio Calella Televisió molt satisfeta pel resultat de la votació de la declaració sobre la sobirania del Parlament de Catalunya d'aquest dimecres ho qualificava de dia històric. Donc jo crec que estem molt bé. Com a Assemblea Nacional Catalana estem molt satisfets d'aquest procés perquè, evidentment, 85 vots favorables amb aquest procés d'autodeterminació contra 41 en contra, doncs això són dos terços. Per tant, això és una àmplia majoria. Això és una àmplia majoria dels representants del poble de Catalunya que han dit doncs, endavant amb aquest procés. Nosaltres som sobirans, nosaltres tenim el dret, i únicament nosaltres, el dret de decidir el nostre futur. Per tant, això jo crec, he, ho he dit abans, que és un dia, i va ser un dia històric, que sens dubte passarà a la història del futur estat català. Abans de dirigir-se cap a la cooperativa L'Amistat, on va pronunciar una conferència, Forcadell va dir que no volia entrar en la polèmica sobre la crítica que membres del PSC i del Partit Popular de Calella havien fet sobre la seva rebuda a l'Ajuntament. Nosaltres no volem opinar sobre els partits polítics, nosaltres, ah, i he dit que per nosaltres és un plaer i un honor, nosaltres estem treballant per un procés democràtic, perquè puguin votar tots, els que votaran sí i els que votaran no, però nosaltres no volem opinar perquè creiem que els partits polítics doncs, estan bueno, fent això, no? fent el seu joc de partits. Nosaltres, que opinen el que vulguin, nosaltres en tot cas només agrair a l'Ajuntament i a l'alcaldessa que ens hagi rebut. A Forcadell li hagués agradat que el PSC s'hagués sumat a la votació per la importància, diu, que el socialisme ha tingut al país. En aquest sentit, va recordar que el president Montilla havia encapçalat la manifestació del 10 de juliol del 2010 que tenia com a lema Som una nació, nosaltres decidim. No descarta, però, que el PSC pugui canviar en un futur, ja que afirma que els socialistes no són iguals que ciutadans. Per Forcadell, les dues abstencions de la CUP sumen com un sí. Per la seva banda, l'alcaldessa Montserrat Candini manifestava que des dels consistoris ara es farà pedagogia d'aquest procés democràtic. De comprensa personal des del punt de vista de que quan un fa de polític, i òbviament jo com a alcaldessa, doncs, i com a senadora també exerceixo de política, eh, tenim moltes ocasions, però hi ha ocasions molt especials en les quals t'adones que allò que s'està fent està representant per damunt de tot una gran acció democràtica. I, per tant, és el que representa l'Assemblea Nacional i és el que representa la Carme Forcadell, no? Jo, quan aquests dies, doncs, he sentit algun altre comentari, que eh, s'entreposa sempre la legalitat pel damunt de la democràcia, doncs jo penso que mai a la vida la democràcia de detenia de ser d'estar dintre d'una gàbia que d'alguna manera o altra quedi absolutament tancada i que la legalitat acabi de privar el principi que representa la democràcia. No? La també senadora indicava que a Madrid l'ambient és asfixiant i es viu la política en blanc i negre. A la recepció hi havia també el portaveu municipal del PSC, Josep Maria Joer, tot i les crítiques que el primer secretari del PSC, Joan Torrent, havia fet a l'alcaldessa sobre el protocol i la promoció que s'havia fet de la visita. Un cop a la cooperativa L'Amistat, Forcadell va compartir una estona de debat i xerrada amb molts calellencs que no es van voler perdre la conferència que tenia per títol Independències, Llibertat, Catalunya, Nou Estats. només de Principat de Catalunya perquè